Vinter patrocina aquest espai. Què tal, com estan? Molt bona nit i benvinguts a un nou programa d'Impactes. Avui parlarem de la llei de benestar animal i de la situació econòmica de les empreses del nostre país i del que provoca globalment el conflicte que s'està produint entre Israel i Palestina a la franja de Gaza. Comencem. Doncs comencem-hi per parlar de la llei de benestar animal. Avui ens acompanyen dues col·laboradores habituals del programa, les advocades Olga Ortiz i Sandra Burgos. Benvingudes. Gràcies. I gràcies per acompanyar-nos. Olga, començo amb tu. Ens pots explicar una miqueta aquesta llei de benestar animal, que fa unes setmanes que ja es va aprovar? Què és exactament? En què consisteix? Bueno, la llei de benestar animal el que ha vingut a fer és homogeneïtzar tota la normativa en relació a la defensa dels animals, així com la criança dels animals o la supervisió dels animals. És a dir, el que fa la llei és transpolar una directiva i a través de la normativa que hi havia sectorial, perquè per exemple a Catalunya teníem normativa en protecció dels animals. El que fa aquesta llei és dir, bueno, pues, homogeneïtzem, que tot el territori tingui la mateixa normativa i que per tant els drets dels animals sigui a tot el territori la mateixa. I a més, la llei el que ha fet és veritat que va entrar en vigor el 29 de setembre, però perquè tenia una disposició al final de la llei que donava 6 mesos perquè es comencés a complir o comencés a ser obligatori. Ens ha donat una vacatio legis, que es diu, de 6 mesos. El 29 de setembre va entrar en vigor i a mi em sap greu que entrés en vigor amb una sanció que s'ha posat a una senyora per deixar el gos fora d'una farmàcia. O sigui, la llei no només està sancionant, la llei el que està fent és protegir el dret dels animals que passen a ser, en concret, gats, gossos, fures i altres animals sintientes. Aquests tres són els que són de companyia. Què vol dir això d'animals sintientes? Clar, la definició, la gent diu, però sintientes ja lo eren, clar que, clar, que ho eren. Però no estaven reconeguts com a tal. Eren objectes. Clar, si ens anàvem al Codi Civil de Família, al Codi Civil espanyol i alguna legislació, no podia anar més enllà de la legislació ordinària que teníem genèrica. I per tant es tractaven com objectes, i ser un objecte vol dir que entraven a subhastes, que potser es tractava com adjudicacions, no tenien drets com ara dient que són seres sintientes. Òbviament no diran que són humans, això ja som nosaltres, altra cosa és com utilitzes tu humanitat, però bueno, en principi el que se'ls està donant són uns drets, i a nosaltres, els que tenim animals de companyia o els que convivim amb animals d'una altra sèrie d'animals, em refereixo que no siguin gats, gossos i fures, que són els de companyia, doncs nosaltres també tenim unes obligacions. Sandra, una de les principals novetats d'aquesta llei és que, per exemple, els gossos no podran estar més d'un dia sols i no podran viure, per exemple, habitualment en balcons, no? Sí, una miqueta s'enfoca el tema en protegir els animals, és el que deia l'Olga, no? Que menys mal que ho han legislat així, són éssers doncs, que senten, que ho passen malament. Llavors, a veure, una cosa que veiem tots els que tenim animals i ens els estimem, doncs, com una cosa òbvia, tu no pots deixar més d'un dia el teu gos a casa, sol, o el que s'ha vist en algunes imatges, precisament aquest estiu, no? Un senyor que estava a Blanes i portava 3 dies fora i el pobre animaló al balcó, allà sota el sol i sota la calor i sota tot. El que es procura amb aquesta llei és el que deia l'Olga, no? S'ha fet una compilació normativa a Catalunya i a Espanya, ja n'hi havia, també hi ha el Codi Penal, doncs, que també legislava en quant a delictes que es podien practicar cap als animals, i ara el que s'ha fet a més és una compilació, que estem esperant també el reglament, perquè aquesta doncs, normativa es desenvolupi. Però parteix sempre de que els animals doncs, estiguin el millor possible i que les persones doncs, que tinguin aquests animals que no sigui un capritxo, perquè moltes vegades ho comentem, no? Regal de Nadal pels nanos, doncs un gosset o un gatet, es
escolti'm, no, anem a veure, aquest animal ha d'estar en unes condicions mínimes i si no l'has de tenir en condicions excepcionals és que no l'hauries ni tindre, ni de tindre. Que és el que dèiem una mica, no? Ni és un objecte ni és una joguina. Clar. Parles del reglament, Sandra, sí. Perquè la gent ens entengui, perquè estem pendents d'aquest reglament. Sí, estem. Què vol dir això? A veure, tota llei, es promulga la llei, el que deia l'Olga, hem esperat 6 mesos per la vacatio legis, ha entrat en marxa a finals de setembre passat i ara el que esperem és un reglament. El reglament el que fa és desenvolupar aquesta llei. Hi ha uns punts bàsics que la llei estableix, com això que hem comentat, doncs el màxim de període de tenir l'animal sol o una sèrie de condicions o animals que no poden estar a les llars perquè es considera que no és el seu hàbitat. Llavors el que estem esperant, no sabem perquè encara no tenim data, a que es prepari un reglament i s'aprovi un reglament que desenvoluparà una miqueta doncs, tota la llei i concretarà aspectes que de moment doncs, no tenim massa clars. Clar, que això sembla que no ho tindrem fins que no hi hagi investidura, fins que no tinguem un govern. Clar, és que estem esperant el llistat positiu, és a dir, quins animals es poden tenir a casa i quins no es poden tenir a casa. I a més també d'aquest llistat positiu ens diran, bueno, el que tenim clar és que, per exemple, les serps, els rèptils, estava dient les cobaies, els hàmsters. El que vull dir a la gent que ens escolta, que és una preocupació, què faig si tinc aquests animals? A veure, no els tireu, per favor, o sigui, anem a tenir cap. El que diu la llei que a partir de que es desenvolupi el reglament hi haurà una sèrie de provisions. Quan es desenvolupi el reglament tindrem que tenir un seguro, una assegurança. Quan es desenvolupi el reglament, que és quan hi hagi una investidura i els senyors polítics pues, ho facin, quan tinguin temps... Que encara queden uns mesos, vaja. Temps, no, no hi ha pressa. Doncs el que farà és desenvolupar aquestes coses que la gent està patint. Perquè si tens un hàmster, una tortuga, qui més deia, les serps, el reptil, escolteu, els podeu tenir. O sigui, no siguem insensats i ara anem a les protectores a entregar aquests animals. No, no va així la llei. Clar. Que és més bé el contrari, que és per protegir-los al final. Exacte, perquè... Teníem en una conferència que vam fer amb la Sandra, al Col·legi d'Advocats, i hi havia una veterinària que ens deia el que diu aquesta llei són coses molt lògiques per als veterinaris. I dèiem, lògiques, diu, és que els reptils han de viure en el seu hàbitat. Un pis no és un hàbitat, un reptil. Els hàmsters, les cobaies, els ratolins, rates, perquè hi ha gent que té rates, ratolins, han de viure en el seu hàbitat, no a casa. El que s'està protegint és este derecho de seres sintientes. I per tant, em deia una amiga, però si sempre he tingut un hàmster, per què no el puc tenir? Home, jo no veig el hàmster a la roda tot el dia feliç. El hàmster no és el seu hàbitat. És que, a més, el hàmster és un animal exòtic. Tampoc és d'hàbitat d'aquí autòcton. Què ens ha passat moltes vegades amb les tortugues? Que es fan grans, que creixen aquella, i no saps què fer-ne. Clar, o parlàvem en aquella època que regalaven els petitos i els pollitos. Sí, els, que tots havíem tingut pollitos. Tots. Quan creixia era una cosa horrorosa que no sabia què fer. Tots pensaven que no els matarien mai, clar. És que, però són coses, conills, no és el seu hàbitat. O sigui que al final, però això quan ho digui el reglament. Ara els que teniu aquest tipus d'animals no correm a llançar-los a la protectora, que no anem per aquí. No, ja ha sigut el gran problema dels éssers humans, no? Que ens pensem que tenim dret a conquerir-ho tot, no? I són animals que no estan en el seu hàbitat, llavors nosaltres ens pensem que estan molt bé, però realment no és així. Els animals doncs, han d'estar en el seu espai i el millor cuidats possibles. Ja, la llei marca diferències entre tipus d'animals. Per exemple, els gats són 3 dies, per exemple, el màxim que poden estar. Com s'entenen aquestes diferències? No sé què s'ha tingut en compte aquí. Aquí ja entra el tema mèdic, veterinaris. És a dir, es veu que l'autonomia del gat en relació a l'autonomia que té un gos és diferent. Així com un gat es pot anar subministrant la seva manera de ser o que tingui gats i que ens estiguin escoltant saben com són molt territorials, els agrada estar a casa, no surten a passejar, són molt de la vivenda, fins i tot quan hi ha custòdies, ja ho parlarà la Sandra, de gats o de gossos, els etòlegs parlen de coses diferents, els sentiments d'un gat no és el d'un gos, per aquestes coses, per biologia. O sigui, al final, tot això... El test aquest que ens faran passar a tots els que vulguem tenir animals de companyia, encara no patim, quan vingui el reglament. Perquè clar, quan és que, clar, les notícies han sigut bones, que la gent comenci ja a saber el que dèiem abans de començar el programa, no deixar lligat un gos en una porta sense vigilància. Clar, aquesta era una de les coses que volia destacar d'aquesta llei, no? Ja no es podrà deixar els animals lligats fora de la botiga, que era una imatge que veiem habitualment als nostres carrers.
Sí, és una qüestió que teníem normalitzada, no? D'entrar en una farmàcia o en un súper o qualsevol lloc i estar el gos allà lligat. Doncs ara no es pot. És un tema de responsabilitat. Clar, perquè l'animal no el pots deixar allà aparcat. És que l'animal no és una cosa, és el que dèiem, no? Que són éssers sentents. Llavors el que pots fer és, si t'ho permeten a l'establiment en qüestió, doncs entrar amb el gosset i no hi ha cap mena de problema. Que aquí hi ha una bona notícia, que ho parlàvem, que en la conferència els bars, restaurants, comerços que no manipulin menjar. Ara em dirà la gent, és que en el bar manipula menjar. No, a la cuina es manipula el menjar. Fora, en el restaurant, en el bar, en les administracions públiques, en els establiments salvo supermercados, tots aquests, si no tenen el distintiu de prohibit, es pot entrar. Hi ha alternativa. Exacte, però han de tenir el distintiu de prohibit. Per exemple, avui no m'he portat a la Lili, però a Televisió Mataró me la vaig emportar, no tenien el distintiu de prohibit. I en principi... clar, si no hi ha distintiu, no hi ha distintiu, poden entrar. El jutjat també, no? El jutjat també, però a Mataró ja he vist que posava ja el distintiu. Diu, sí, oi. El de Gaia... Han estat vius. El de Gaia ho ha vist. Custòdia. Sí. Sandra, vull entrar en aquesta qüestió perquè potser és una de les grans novetats d'aquesta llei de benestar animal. Es tractarà igual a un animal que a un fill? Doncs en termes... Sí, podria dir que sí. Bueno, pensa que més... Sona sí, impactant, sona una mica però... fort, no? Però bueno, pensa que cada cop hi ha més famílies que no han tingut fills i tenen animals de companyia. És més, hi ha més animals de companyia que fills. La natalitat ha baixat i cada cop hi ha més parelles o persones soles, perquè també constitueixen família, encara que no tinguin parella, només faltaria, doncs constitueixen una família. Llavors, a partir d'aquí, amb la llei nova que tenim de benestar animal, s'haurà de regular. No és que es podrà. Jo ja feia molts anys que intentava, sobretot al jutjat de Barcelona i de Sabadell, colar una mica el tema de la custòdia dels animals, perquè em semblava superimportant, no només pels animals, sinó també pels fills i les filles. I tenia algun jutge que sí que m'ho havia tirat enrere, algun m'ho havia acceptat. Ara serà obligatori. O sigui, la llei ho reconeixia per això, Sandra, fins ara, d'alguna manera o no? No, perquè eren coses, és el que deia l'Olga, eren objectes. Llavors, objectes sí que poden intervenir en una subhasta, en un embargament, en fets econòmics, però no intervenien en el sentit de valors, de sentiments, de tinença. Llavors, a partir d'ara, amb la nova llei, si les parts doncs, tenen en comú doncs, animals a casa, hauran de pactar qui els té i com s'ha de regular tot, si un règim de visites, si fan una custòdia... A veure, nosaltres el que sempre recomanem en una circumstància normal és que els animals vagin amb els nens, perquè habitualment doncs, els animals són molt dels nens, però clar, també aquí hem de primar el benestar animal. Si resulta que amb els nens no han d'estar bé perquè no han d'estar ben cuidats, o si són nens petits que no es poden fer càrrec dels animals, doncs s'hauria de buscar la millor fórmula. Si és per acord de les parts, en principi el jutjat no hauria de posar cap problema. El deure del jutjat és valorar doncs, que els animals estiguin bé, igual que ho feien fins ara i ho segueixen fent amb els fills i de les filles. I si anéssim a un contenciós perquè no hi hagués acord entre les parts, el que haurà de fer el jutge o la jutgessa és valorar el benestar de l'animal. No si va a nom d'un, si va a nom de l'altre, sinó valorar una miqueta. I això suposo que portarà cua, no? Igual sí, que tenim el servei de SETAF per valorar doncs, les aptituds dels dos progenitors i les voluntats i el que volen els nens, doncs amb els animals també podem arribar a això. Perquè haurà d'haver-hi una resolució sí o sí. Sí, clar. Perquè les persones que estudien el comportament dels animals es diuen etòlegs. Són veterinaris, experts, i fan aquests informes. Doncs potser el gos estarà millor... Jo tinc una gossa que s'ha criat amb mi. Doncs potser està millor amb mi que amb la persona equids que vingui a conviure amb mi. Tindré que demostrar que realment l'animal no ha d'anar damunt cap a baix. En els contractes prematrimonials, són els contractes preparella, doncs també ho tindrem que contemplar. Si tu entres a viure amb mi, i igual que jo et diré que l'ús de la casa serà per mi perquè és la meva propietat, també em diré que el gos estarà amb mi i que no hi haurà canvi de custòdia encara que ens separem. Doncs perquè seria la manera que us anéssiu informant ja la gent que té gossos i gats i fures. Sí, perquè serà habitual veure-ho a partir d'ara. Jo crec que els jutges estan ja tremolats. Sí. Una cosa més. No? Perquè prou serà, ho teníem ja amb les criatures i amb les propietats, doncs ja no te cuento doncs, amb l'animal de companyia. Clar, però jo potser qui no tingui animals dirà, quina tonteria, no? Sí. No és una tonteria. Qui tenim, ho entenem perfectament. Qui té animals sap perfectament el vincle que es crea animal-humano.
I és algo molt especial. Totalment, totalment. El xip és una altra de les qüestions que també serà obligatòria i de fet aquí es multarà a qui no. És que ja és obligatori. Ja és obligatori. Ja és obligatori. A Catalunya és obligatori. Molts ajuntaments tenen desenvolupades les ordenances municipals que obliguen a tenir el xip i que obliguen també a estar empadronats. És una espècie de registre que tu has de registrar el teu gos. O sigui, el que ha fet la legislació és dir que tot Espanya serà obligatori. Sobretot els del llistat positiu, que són els que es consideraran animals de companyia. Els gats també tindran que estar amb xip i les fures entenc que també. Uh-huh. El que passa és que sí que és veritat que hi havia territoris a Espanya que no havien desenvolupat. Clar, perquè és el que comentaves abans, Olga, cada comunitat regia per les seves pròpies normes. I cada ajuntament desenvolupava la seva ordenança. Uh-huh. Per exemple, hi ha ordenances ara d'ajuntaments que es tindran que posar al dia i que ja s'estan actualitzant, i ara fa poc vaig assistir a l'aprovació de dues ordenances perquè es canviàveu dels bars, restaurants, administracions, perquè abans es considerava que estava prohibit que entressin els nostres animals i no estava prohibit. Deia, no és que és un tema de salut pública, és que no era veritat. Era simplement una decisió del dueño o dueña del restaurant o del bar. Uh-huh. A més, d'aquí poc està previst que sigui obligatòria l'assegurança de responsabilitat civil. En aquest sentit, Sandra, Olga, hi ha molts incidents, accidents amb gossos, gats... Sí, és que no deixa de ser un membre més de la família, a més, bueno, no deixa de ser un animal, llavors poden haver accidents, no tenen per què haver-los, però bueno, també ens sembla una cosa de sentit comú. Lògicament, el teu animal pot causar un dany, pot passar qualsevol cosa, llavors el més important és que estiguis cobert, però ja per evitar problemes. Uh-huh. Exemples, el gat que passeja pel balcó i tira la maceta i et dona el cap, això és una RC. El gos que no porta ni morrió ni va lligat i mossega el teu gos, o mossega el nen, o a la nena que està jugant, perquè a vegades ells volen jugar, però bueno, hi ha alguns gossos que el seu tamany i la seva investidura de la mossegada no és el mateix que mossegui un adult, que bueno, pues això ha d'estar cobert. Si un gos es tira a sobre el teu cotxe, perquè jo què sé, està vessant... Clar, són moltes coses de la quotidianitat que no tenies assegurança. Llavors, ara mateix estaran assegurats quan es desenvolupi el reglament, però en principi la majoria de dueños que tienen PPP, los perros potencialmente peligrosos, aquests en principi... Aquests hi entraven. Ja tenien obligació d'assegurança. I els ajuntaments obligaven a que tinguessin assegurança. La resta no, per això? Això sí que és una novetat. Ara seran tots. En general, per tots. Tema dels cursos, això sí que vull que ho deixeu clar, perquè clar, caldrà que els tutors facin cursos, fins i tot els que ja tenen mascotes? Sí, sí. Això ho va explicar la Maria Àngels Calvo, que és la exvicedegana de la Universitat Autònoma de Barcelona, de veterinària, i ens va dir que el test encara està com molt obert com serà, però sí que seran els que tenim i els que volen tenir, i serà per tota la vida, serà gratuït, seran unes hores d'explicació, el que creuen ells, també vam parlar anterior programa amb una noia d'aquí de la protectora de Sabadell, pot ser, amb la Montse, que també ens va dir que seria semblant els tests que fan ells per tenir, és a dir, quantes hores pot estar el gos sol, que no pot estar al balcó, que farà és una mica repassar la normativa. Coses molt bàsiques, i a veure, entenem que serà online, segurament, suposo que hi haurà la modalitat. És un tema de responsabilitat, però que deia la Sandra, a vegades es regalen, doncs ara no seran objecte de regal, perquè per regalar-lo primer tindràs que anar a un criador, ja no es vendran en tendes, ja no seran objectes, hi ha unes limitacions que els que ens agraden els animals ho veiem lògic, però hi ha gent que no és conscient del que és tenir un animal a casa. Totalment, totalment. Però clar, tampoc no espantarem a la gent, no. Que no caldrà fer gran cosa. No, l'aprovarem tots i totes, exacte. O sigui, no serà, és que si no serà un desfase. Al final és el sentit comú, no? I tant, és la base de tot. És el que aplica la norma. I que, a veure, molta gent s'ha queixat, oh, és que ara hauré de fer un curset, a veure, és una petita molèstia. Tu sí, tens un animal i te l'estimes, és que què menys. Menys, exacte. Jo considero, igualment, i ara em direu una mica boja, no només hauria de fer el curs el titular o la titular, sinó que l'hauríem de fer tota la família, perquè al cap i a la fi aquell animal viu en una família. Jo considero que no només a nom de qui està l'animal, sinó tota la família, que escolta'm, què pot ser mitja hora de curs? No pot ser més, ja veurem una mica
miqueta. I ara m'ha vingut una idea, clar, si es reparteix la custòdia de l'animal, si un dels membres de la família no ha fet el test, el tindrà que fer. Clar. Els jutges i les jutgesses, jo crec que... Bueno. Déu-n'hi-do. Anem avançant. Ah, exacte, exacte, totalment. Dades esfaileïdores. Cada any es sacrifiquen al conjunt de l'Estat 100.000 animals sants que arriben a les gosseres. Això estarà prohibit a partir d'ara? Sí, efectivament. Afortunadament estarà prohibit practicar una eutanàsia en cas de que sigui un animal doncs, que no té salvació, que està patint. Això segueix sent perfectament lícit, s'entén. Ho fem amb els humans, només faltaria que no ho féssim amb els animals. Però això d'acabar amb la vida d'un animal perquè sí, perquè ens molesta, per qualsevol argument, això estarà, vamos, controladíssim i no es pot permetre. Tenen dret a la vida igual que tenim nosaltres. Quines seran una mica les alternatives en aquest sentit, Olga? No, és que realment està prohibit matar-los. O sigui, realment és prohibició, amb unes sancions total de 30.000 a 35.000 euros. Es considera molt greu. Més la prohibició de tornar a tenir animals. Això està regulat a les sancions. I em sembla bé. És que el gos em molesta perquè ara ja no sé què fer amb ell. He de marxar eutanàsia, de vacances. Moltes vegades passava per vacances. O sigui, a mi aquesta crueltat animal prefereixo que se'l sancioni i que no tingui més animals. És que realment serà un tema de responsabilitat, com tot. Si tens fills has de ser responsable, si tens a càrrec un menor tens que ser responsable i si tens a càrrec un animal que es considera ara un ser sintiente has de ser responsable i si no, no tinguis, no passa res, ni fills ni nens, estàs en la llibertat absoluta de fer el que vulguis. Però aquestes queixes generalitzades de ara per què tinc que fer un curset, ara per què tinc que fer allò, doncs no en tinguis, no passa clar, res. Perquè al final és una responsabilitat, clar, i tu l'assumeixes. I si no vols, escolta, ets lliure de... O sigui, si algú tenim en aquest país és llibertat. Dintre del que cap, tenim llibertat. Sí. Per no tenir fills, filles, per no tenir animals a càrrec, per no tenir ningú a càrrec, per tant, és la teva decisió. I si és la teva decisió, has de saber quines responsabilitats tens. Obrirem un meló complicat. Correveu, correbous, toros... Això no s'ha tocat, tot i que Catalunya és una altra història. Sí. Des de fa, afortunadament, sí, anys. Afortunadament a Catalunya crec que amb això, com a mínim, som molt més avançats. Per què no s'ha tocat això? Bueno, perquè són lobbies molt poderosos. Evidentment, el sector taurí, el sector de la caça i tot això, bueno, es parla de patrimoni cultural, no? Bueno, discrepo, però moltíssim. Bueno, no s'ha perdut una gran oportunitat. Amb la Montse, quan vam fer l'anterior programa, ho comentàvem, realment de legislar tot això. Perquè, per exemple, ara em faria amics, no? Amb els caçadors, les condicions en les quals estan tots aquests gossos, les condicions d'alimentació, d'higiene, de tracte, és lamentable, no dic en tots els casos, però en molts sabem que sí, i amb el tema del correbous o els toros o tot això, és que no cal ni dir-ho, no? S'ha perdut una gran oportunitat. Olga, què et sembla? Totalment d'acord. No puc afegir res més al que ha dit la Sandra. El tema dels caçadors és un tema d'un lobby, com eren gossos, en aquest cas, tenien l'obligació que us he comentat de tenir-los no exhibits, en un pati, no en gàbies, no al sol, no a la intempèrie, alimentar, no castigar més enllà de me'n refereixo al seu cos, sobreexposar-lo de manera que no necessita un gos. Tots sabem o tenim en mente determinades zones d'Espanya, perquè tornem a estar, hi ha comunitats autònomes que això ho tenen a ratlla, però hi ha determinades zones d'Espanya que això no ho veien bé. Però aviso a navegantes, tractar així un gos és un maltractament, i això el Codi Penal ho castiga. Que no hi hagi una sanció administrativa, que és el que buscàvem amb aquesta llei, no vol dir que no hi hagi una sanció penal. Per tant, si tu passes per una finca i veus a gossos en un estat lamentable, pots denunciar per maltractament. El Codi Penal actuaria. I una cosa que ens dona la llei, que està molt bé, és que es poden requisar. Perquè abans ens trobàvem que com érem objectes, quan jo volia fer un requisament per maltractament animal, em costava molt demanar-ho com a mesura cautelar en l'àmbit penal. I ara amb la llei sí que es permet el requisament com a mesura cautelar. Això sí que ho puc aplicar. Sou optimistes? Pot ser... clar, ara us preguntaré, pot ser un primer pas perquè s'acabi legislant, però sí que també és que en algunes zones de l'Estat és una tradició molt arraigada, ja parlo de correbous o toros, o estem lluny encara d'aquest escenari? Home, és un primer pas. Llavors jo considero que hem de ser optimistes. Sí que és veritat que en certes zones d'Espanya costarà,
perquè bueno, s'enfoca des d'una forma, des d'un punt de vista cultural, històric i tal, podem discrepar o no, jo sincerament discrepo moltíssim. A partir d'aquí és un nou pas, espero que doncs, cada cop la gent es conscienciï més i bueno, tinguem més present de que no els hi hem de causar cap mal, que sembla una cosa doncs, que sigui lògica. Hi ha persones que potser no ho tenen tan clar, ja sigui per acció o per omissió, perquè tu potser dius, no, jo el meu animal el tracto molt bé, però si després el deixes tot el dia al sol sense una gota d'aigua, evidentment li estàs causant molt mal, no? Llavors, bueno, és un primer pas i esperem que la gent, doncs, pensa que això també és a nivell social, que la gent es conscienciï, no? Sí. Coses que potser gent no s'havia plantejat, doncs, que eren òbvies i no se les havia plantejat, doncs aquesta nova llei amb el nou reglament espero doncs, que vagi evolucionant i cada cop doncs, es vagi millorant. Perquè, clar, encara que no estigui reconegut en aquesta llei, clar, la gent pot pensar, ostres, ara això tapa el reglament o la norma que tenim, per exemple, a Catalunya? No. No, el que fa és conjugar-se les dues normatives i si la catalana no contempla el que digui l'espanyola, es pot conjugar les dues i a la vegada els ajuntaments s'han de posar al dia. Estic amb una cosa, per mi és una visió positiva aquesta llei, m'agradaria que els bous, correbous, toros i caça hagués entrat, però almenys ja comencem a que en els circs no ho veiem, a les atraccions no ho veiem, ja ho mirem malament si ho veiem, sí. I fins i tot a les fèries aquestes que hi ha animals en joc, amb les carrosses o tradicions d'ajuntaments que tenien els seus animals. A la televisió, que ja tampoc passa. Han d'estar molt ben cuidats i se'ls garanteix el dret com a seres sintientes, és a dir, aquell cavall que passeja a la fèria d'abril estarà vigilat. I aquell cavall que passeja en un acte d'un ajuntament ha d'estar en unes condicions, ha de tenir per beure, ha de tenir per descansar, ha d'estar fora del sol, aquests entren, eh? Doncs se'ns ha passat volant. Això, Olga, Sandra, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Impactes repassant aquesta llei de benestar animal, que com dèieu és un primer pas. Sí, és un primer. Gràcies. Gràcies, un plaer, gràcies Sandra. Gràcies. Un plaer. Nosaltres fem res, una petita pausa per la publicitat i a la tornada continuem repassant l'actualitat, en aquest cas l'actualitat econòmica i empresarial amb el Liberto Coll. Tornem de seguida. I després d'aquesta pausa per la publicitat, continuem aquí al programa Impactes. I per parlar d'economia i empresa, avui ens acompanya l'empresari Liberto Coll, que és gerent de Sanident Associats. Liberto, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Senyor Coll, com ha anat l'inici d'aquest curs a l'empresa? Bueno, amb optimisme sempre. Nosaltres, després d'un parón com és a l'estiu, doncs tots els empresaris que engeguen una mica activitats sempre venen amb energies renovades d'alguna manera i amb ganes de fer coses. No? Uh-huh. En el seu cas, els seus clients són particulars. Sí. Nota que ara tenen menys poder adquisitiu que abans? Evidentment. Nosaltres, el tema sanitari és un tema, sobretot el dental, que va associat amb costos i molt significatius, i els tractaments no són econòmics, no són cars o bueno, tenen un import elevat, no, moltes vegades. I notem que els pacients volen fer-se coses, volen estar bé i de més, però moltes vegades es tiren enrere perquè tenen un poder adquisitiu inferior o perquè estan passant d'alguna manera dificultats econòmiques. Mm. Ens passa bastant. Sí. Liberto, des de l'empresa tampoc podeu fer massa més, no? No gaire. El màrqueting dintre del dental és complicat, per no dir, jo diria, perjudicial, perquè al final el producte o el servei és sanitat i llavors ja tens uns marges amb unes certes coses, però a partir d'aquí no pots tampoc diguem-ne jugar molt. No? Nosaltres el que fem normalment en la nostra activitat és sumar costos, no beneficis. No? Tothom ha de tenir la seva remuneració, el nostre personal, tenim personal molt qualificat, que tenen molt bona remuneració, no només els doctors, sinó sobretot també els higienistes, els auxiliars, les recepcionistes, és personal que té una formació diguem-ne elevada i tenen una remuneració molt bona, sempre per sobre el conveni nosaltres.
Llavors, després, els costos específicament del dental són altíssims i no paren de créixer. Llavors, nosaltres amb això tenim dificultat. Per una banda, intentar mantenir la qualitat, que no és fàcil, perquè hi ha molta competència, i per altra banda, doncs, mantenir els preus, perquè tenim aquesta conjuntura, doncs, econòmica ara mateix. Mm. Clar, com s'ho fan per mantenir preus? Perquè la situació actual, clar, parlàvem dels particulars, sí, però per les empreses és gairebé el mateix escenari. Sí, mira, posaré un exemple. Quan nosaltres vam començar el 2002, bueno, pues, miràvem els preus i jo me'n recordo la meva dona, i el que és la directora mèdic, pues, del grup, deia, quan vam començar, i deia, mira, un implant amb una corona costava 2.000 euros, no? Pues mira, ara estem a vegades a 800, no? I això en 20 anys. Què vol dir això? Que per nosaltres els costos no han baixat. És així. Al contrari. Al contrari. Sí, no, és que, clar, ara tot és més barat que fa 20 anys i un implant costava... No és així. Llavors, les clíniques, doncs, han de jugar molt amb els marges, han de jugar amb els costos, però arriba un moment que amb la sanitat ja no pots fer gaire més coses, no? Llavors, nosaltres amb això crec que ara el sector dental a Espanya està en una situació que ja no es pot mantenir els preus. Jo crec que amb el temps aniran pujant. El tema de les clíniques, multiclíniques o franquícies o més, ja s'està veient que en els últims anys no estan sortint, i això vol dir que, bueno, doncs, que el mercat està madur, que els preus són els que són, però bueno, més econòmic, difícil. És la meva opinió, no? Uh-huh. Sempre després hi ha empreses que fan màrqueting, fan promocions i coses, però jo amb aquestes coses nosaltres no volem entrar. Uh-huh. Liberto, anem a fer un repàs de les notícies que ens arriben des de Madrid, perquè precisament s'ha anunciat que les pensions de l'any que ve es revaloritzaran entre un 3,5 i un 4,5%, uh-huh, segons els càlculs que s'estan fent al Ministeri d'Inclusió i Seguretat Social. Què et sembla, Liberto? Bueno, en primer lloc, diria que la inflació és un càncer de l'economia. No? La inflació és molt dura per les empreses i molt dura per la població, perquè el poder adquisitiu, pues, baixa radicalment, i més que amb aquests ratis. No? Inflacions per sobre del 1, 2, 3% del que estàvem acostumats són complicades, i llavors, pel tema de les pensions, és molt necessari, que és un dels col·lectius més desfavorides, mm-hmm, dintre del que és la població, doncs que puguin mantenir una mica el poder adquisitiu. No? Llavors, és molt positiu que s'ajustin i que, bueno, doncs, que la gent gran, doncs, pugui mantenir una mica, doncs, la seva capacitat de compra i de consum. Bueno, en aquest sentit, crec que és necessari. Mm-hmm. L'any passat, parlant d'una pujada del 8,5%, va ser força superior, potser, al que s'esperava, comparat amb la inflació, que es movia en un 6,5. O sigui, sí, parlant d'una diferència de dos punts. Sí, bueno, és que, a veure, la inflació al final és un rati de molts factors, no? Desconeixo ara, no sé exactament com es fa el càlcul exacte, però al final és la suma de moltes coses, no? Però el que és l'economia domèstica, vale, al final... Nosaltres som com a consumidors, doncs, d'habitatge, de cotxe, de benzina, d'electricitat, de menjar, uh-huh, i de serveis. No? Jo crec que amb aquests segons quins capítols exactes, per exemple, el menjar, té una inflació que pot ser, si, fins i tot és major que el 3 o el 4 o el 7%. No? Llavors, a vegades s'ha de mirar una mica per qui estàs parlant, no? La inflació, si dius, bueno, la inflació d'Espanya o de tal, és del tal, doncs és una mitjana de molts factors, però tothom sap que, per exemple, el menjar no ha pujat un 3%. Avui vas a comprar i jo crec que en dos anys hi ha molts productes que han doblat. Mm-hmm. Llavors, això, com per exemple els interessos dintre del que són les hipoteques i més, és dintre del que és l'economia domèstica, és un cop molt dur i és molt superior que aquest percentatge que has dit. Uh-huh. No? Llavors, jo crec que la raó ve una mica per aquest sentit. Uh-huh.
De fet, fa uns dies coneixíem la xifra actualitzada del mes de setembre, 3,4% més respecte a l'any passat, i ara mencionaves una de les claus, no? L'increment del preu dels aliments. Sí. Això hem de sumar la benzina, sí, i la llum. Sí, sí, sí. Al final, al final tot té una traducció tard o d'hora de lo que és un problema estructural dintre l'economia, per exemple, la crisi energètica, no? Si tens una crisi que és puntual, que són uns pocs mesos, pues, bueno, jo crec que és com una indigestió, no? Dius, hòstia, no m'ha estat gaire bé, no? Però a l'endebat tornes a estar bé, no? Però si menges malament dos dies o tres dies o una setmana seguits, al final es poses malalt, no? I amb l'economia és el mateix. La crisi energètica, amb això de la guerra d'Ucraïna, pues, ens ha fet molt mal a tots, no? Aquestes pujades tan elevades de l'energia, al final s'ha enquistat a l'economia, fa que tot sigui més car a tots els nivells, empreses, serveis, consum, productes, i llavors pues es nota molt, es nota molt. Mm-hmm. Són tres mesos consecutius de pujada dels preus, i això afecta directament a l'empresa també. Com es gestiona aquest escenari actual des de l'empresa? Bueno, hi ha molta gent que diu... Hi ha una altra cosa que no està al debat públic, uh-huh, però jo fa l'altre dia estava parlant amb un col·lega, un amic que té empresa, i a la inflació, que tothom està a dir d'equiparar sous, pensions, per mantenir el poder adquisitiu, hi ha una altra cosa que s'afegeix que és bastant dolent encara, que és que a mesura que tu vas adaptant els sous a la inflació per mantenir el poder adquisitiu, et pugen els trams dels impostos. És a dir, que si no hi ha una actualització dels trams, estàs pagant més impostos pel mateix poder adquisitiu. Això ho he viscut jo a la meva empresa. Uh-huh. I la veritat és que m'ha dolgut molt, perquè nosaltres els dos o tres anys, últims anys, hem fet pujades de sous, després del Covid, molt considerables. Quan es va veure que tot es desmadrava després del Covid, i es va veure que els sous no donaven, i vam fer actualitzacions de moltes coses, amb més incentius, actualitzacions de sous, i vam dir, bueno, pues, escolta, la gent ha d'estar bé i hem de fer un esforç i tal. I ens vam veure a les nòmines, a les gestories, que la gent, fent la mateixa feina, actualitzaven els sous i passaven d'un tram de pagar un 14, un 13, un 12, a un 18, un 19, un 20. I dèiem, ostres... Al final, tant per tant... Sí, sí, no? Diem, hòstia, nosaltres paguem més seguretat social, paguem més sous, i després l'impacte que té el treballador és molt petit. I bueno, la veritat és que és una mica frustrant també per l'empresari, perquè bueno, fas un esforç al final de dir, bueno, és igual, tots hem de mirar de tirar endavant, i els treballadors han d'estar contents. I veus que l'Estat no fa aquesta actualització, perquè al final, si nosaltres pugem, per dir, alguna noia que cobra 1.500 euros o 1.700 euros i li posem 200 per estar al dia, perquè la inflació en dos anys ha pujat un 10 o un 15%, el que no pot ser és que després ella, de pagar un 12, de sobte paga un 18 o un 20 perquè ha entrat en un tram superior. Que és molt. És molt, però s'està començant a parlar, i els ajustos dels trams de l'IRPF s'han d'ajustar, perquè amb dos o tres anys consecutius amb aquesta inflació no pot ser que la recaudació del govern per la mateixa feina i per sous actualitzats sigui més gran. Llavors, bueno, i és un debat que allà està, no? Els hi deixo als polítics que hi pensin, no? Però alguna cosa s'hauria de fer també. Clar, ara que parles de la classe política, no sé si des dels empresaris trobeu a faltar una mica més de suport, sí, una mica més d'ajuda, sí, sí, d'alguna manera. Bueno, ajuda és una cosa relativa. Jo crec que els empresaris el que demanen a l'administració, que al final depèn dels polítics. L'administració, sempre hi ha un cap polític davant. Uh-huh.
és que sigui més àgil i que aprenguin més i que funcionin millor, perquè no estan funcionant. I tot és més lent, tot és amb cita prèvia, tot és amb... I burocràcia, no? La sempre... No, la burocràcia... Sobre la taula, burocràcia. És cada vegada pitjor. I sento de molta gent que, per exemple, pressupostos no s'executen, fons FEDERS no s'esgoten perquè l'administració és massa lenta, diners que estan destinats per invertir al país no acaben d'arribar perquè aquesta tramitació que s'ha de fer amb l'empresari, no hi ha una agilitat per part de l'administració, per tant, aquests fons no s'acaben d'executar o no s'acaben de gastar. Un exemple, a Fondos FEDER n'hi ha moltíssims, molt més que abans, que estan allà i no es fan servir. La famosa ajuda de la digitalització, no? Els famosos 140.000 milions d'euros. Que tots aquests, perquè la gent ens entengui, Liberto, són fons europeus. Són fons europeus que donen i doten a diferents països o a països de la comunitat per reactivar l'economia, però tot això s'està sempre gestionant a través de les administracions, autonòmiques, centrals, etc. Però aquestes ajudes s'han de tramitar entre l'empresari i l'administració i aquesta tramitació és un col·lapse, no funciona. Et posaré un exemple. Jo fa 2 anys vam dir, bueno, ens passem a l'elèctric, vale, perfecte. Vam estar allà i bueno, pues, subvencions i tal. Allò va ser horrorós. O sigui, vam tenir que presentar papers per que ens donguessin una subvenció d'un cotxe de 2.000 euros, que allò semblava indescriptible. O sigui, tinc una carpeta de 70 documents que vaig tenir que enviar i firmar a través de la plataforma de la Generalitat, d'això, de l'altre i tal, que vam trigar com mesos perquè estigués tot. Això fa 3 anys o 2 anys. I a l'abril ens van dir ja que ja estava tot. Pues encara no tinc resposta, hem passat 2 anys i mig. I els diners hi són. Però tot va tard, és el problema. Però no els tenim. Llavors, això no acaba d'arribar. I això sí que és un greuge molt, molt important. Els diners, si hi són, estan destinats a una sèrie de coses i estan destinats per un període, s'han de gastar. S'han de gastar. Perquè es donen precisament per reactivar una economia o solventar un problema i no pot ser que per inoperativitat, quants expedients hem fet? Pues 100. I quan hem gastat? Un 40%. I què ens queda per acabar l'any? 2 mesos? Això no pot ser. Això no pot ser. Liberto, hem parlat d'aquesta pèrdua de poder adquisitiu, la inflació, els sous no poden anar al ritme, evidentment, d'aquesta inflació desmesurada. Clar, demano una mica aquí la teva opinió. No sé què podem esperar en els pròxims mesos, en els pròxims anys. També estem parlant de que a nivell local els ajuntaments han de pujar els impostos l'any vinent per cobrir els costos d'aquesta inflació. No sé... A veure, què preveus? L'altre dia sentia que del Banc Central Europeu deien que la pujada d'interessos encara no havia fet prou, diguem-ne, impacte per baixar la inflació. Mala notícia, perquè això vol dir que continuaran amb interessos alts. És així. Ja estan avisant que continuaran els interessos alts, i amb la qual cosa la situació no està controlada. Insisteixo, crec que gran part és encara per la guerra d'Ucraïna i s'estan sentint veus ja de que estan demanant de que és hora de negociar i és hora de posar una mica solució al conflicte. No? La meva opinió és que això durarà una mica. No serà un desastre en plan, però sí que durarà una mica fins que tot es torni a posar una mica a puesto. Ara mencionaves, Liberto, la guerra a Ucraïna i si no en teníem suficient, ara Israel, Palestina, amb aquest conflicte claríssim a la franja de Gaza, a l'expectativa una mica del que pugui passar en els pròxims dies, fins i tot en les pròximes hores, clar, res acompanya al final, des de fora. No, ara mateix el problema de Gaza és extremadament delicat des del meu punt de vista, és un punt de vista molt personal, perquè en primer lloc
no hem d'oblidar que, per exemple, Síria, que són veïns, encara no està solucionat el de Síria. Per posar un exemple, a Síria encara hi ha territoris que estan ocupats o controlats per l'ISIS. Hi ha territoris que estan controlats i ocupats pels kurdos que estan mig a Síria, a Turquia, a Iraq, i que tenen d'alguna manera el suport parcial tenen conflictes parcials amb Turquia, amb els russos i amb els siris que estan lluitant contra ells, i tot plegat dintre del territori controlat pels kurds estan els americans, que s'han fet amb l'explotació del petroli i estan, entre cometes, robant el petroli siri i ho estan portant cap a Iraq. Això ara mateix és Síria. I per posar un exemple, ningú en parla, però fa 3 o 4 dies Israel va bombardejar els dos aeroports internacionals de Síria. Llavors, venen atacs de Hezbollah de Líbano, de Hamas de Gaza, atacs que s'estan portant a Síria també. Allò és un polvorín i que en qualsevol moment pot esclatar. I no obrirem, Liberto, el meló d'Armènia, que també se n'ha parlat, sí. Però aquest està en stand-by, afortunadament. Armènia és un problema molt gran també, entre turcs i és un dels problemes una mica de l'antiga URSS i que encara està allà i el que passa. Però sí que és veritat que ara mateix, i crec que avui han fet un alto el foc, aquest migdia, que ha estat negociat entre els Estats Units i Egipte i amb Israel, i és totalment necessari parar, és totalment necessari que Hamas i Hezbollah perdin força, perquè són uns radicals, i al final tenen el suport dels palestins, perquè els palestins se senten durant dècades constantment amenaçats per Israel, quan un poble està en una situació d'opressió contínua, al final vas a la desesperada. Clar, no? De fet, no recordo exactament la xifra exacta, però Hamas a la Franja de Gaza tenia un suport majoritari de la societat. Sí, quan una situació es torna insuportable o radical, el radicalisme sempre surt. Jo sempre dic una cosa, que jo coneixo, per desgràcia, he conegut la guerra de Iugoslàvia amb Bòsnia, per la meva dona, que és de Sarajevo, i l'he viscut durant 4 o 5 anys, minut a minut o dia a dia, i sé el que les persones poden arribar a sentir quan estan en una situació extrema. No, no hem d'oblidar que tots els milicians de Hamas o Hezbollah són nens que han viscut allà, que els hi han matat els pares o els germans i s'han ficat en les milícies, i ara mateix el seu objectiu és matar o lluitar, i tant els hi fa una cosa o una altra. No? Això és el perill quan hi ha una situació tan radical i tan difícil com tants anys hi ha hagut a la Franja de Gaza, no? Per exemple. Tornem una miqueta, Liberto, a Espanya, en aquest cas, perquè estem en plenes negociacions per la investidura, en aquest cas, del candidat Pedro Sánchez, i la reclamació, entre d'altres, del traspàs de Rodalies, és una de les demandes de la Generalitat i dels partits catalans. Liberto, tenim moltes coses sobre la taula d'aquesta negociació, no? Ja. Yeah. Autogestió, no autogestió, aquí es pot discutir. A vegades la descentralització és bona, però a vegades no ho és. Les empreses, quan hi ha massa autonomia entre les multinacionals, veuen que són ineficients, no? Que són masses puestos de mando, masses puestos intermitjos, masses costos, masses, no es poden fer decisions globals, més estratègic, més, i que no és eficient, no? Per exemple, política de compres, eficiència d'estructures a nivell de planificació, i sobretot amb el temps. Però Rodalies, com a tal, és una cosa molt centrada en Catalunya, no? I potser sí, fora bo donar la gestió més aquí, no? Però
Jo crec que els problemes de Catalunya són altres, no, no només això. No? Això de demanar coses per Catalunya, bueno, depèn com pot ser bo, depèn com pot ser negatiu. No? Jo el que crec és que el model en general, el model econòmic, fiscal, a Espanya no està bé, correspon a uns criteris que no són estrictament econòmics. Jo crec que s'hauria de fer una cosa molt més racional, no? En funció de l'aportació del PIB o de densitat demogràfica o de número d'empreses, el que sigui, i els impostos s'haurien de repartir pues, no per criteris polítics, sinó econòmics. No? I són qüestions, Liberto, que no estan sobre la taula no. Clarament de la negociació per la investidura. No. Que em donin la Renfe o no, pues, què vols que et digui? A lo millor és un mal favor. O sigui que si ens donen Rodalies, hòstia, no veat, perquè estan, vamos, que se caen. Sí, sí. Llavors, bé, de fet, jo diria, mira, primer arregleu-nos una mica. Clar, tenim dades, és que aquí tinc dades d'un informe fet pel govern català, entre el 2010 i el 2021 només s'ha executat la meitat del pressupost previst de Renfe i Adif a Catalunya. Jo demanaria una altra cosa, perquè a veure, només cal veure els catalans com estan, no estan molt ben gestionats i jo com a usuari, que ara ja no faig servir tant, no? Però de jove pues, anava molt pues, al col·le o a Barcelona i ara de tant en tant, pues, mira, agafam el tren i entrem a Barcelona amb el tren, no amb el cotxe. No? I sempre fa goig perquè la veritat es veu que hi ha una gestió bona. Es veu que mira, començant per com estan els trens, no? Que no està ple de pintades i que, bueno, pues està bé. No sé si, el que sí sé és que la Renfe no té aquest perfil. Jo no diria. Té punt de comparació, no, o sigui, són perfils diferents les dues empreses. Sí. Totalment. Liberto, no sé amb quines expectatives, si creus que tindrem investidura o que tornarem a eleccions, perquè ara tothom diu que està lluny de l'acord. Jo, vist del que hi ha, jo crec que tindrem investidura, perquè el Pedro Sánchez ha demostrat que és un artista amb la negociació. Hi ha gent que diu, hombre, és que està negociant amb coses, amnistia, no sé què. Bueno, està negociant amb els límits i les coses que ell pot negociar d'alguna manera. No? Igual que jo penso que, per exemple, tothom... o sigui, els polítics tenen les seves eines i les poden fer servir. I el tema de l'indult, per exemple, jo quan va passar el procés d'independència i de més, doncs jo vaig dir, bueno, doncs, escolta, hi ha unes lleis i escolta, el jutge dirà. I el jutge ha d'aplicar les lleis, però igual que hi ha unes lleis, també hi ha lleis que diuen que el govern pot indultar. Llavors, si per raons polítiques interessa posar una mica de consens o d'arreglar les coses i volen indultar, que ho facin. I amb l'amnistia penso el mateix, que per això estan les lleis, i el que està clar és que no faran una cosa que sigui il·legal. I en aquest sentit, aquest senyor, pues, que és president del govern, i ha demostrat que té una habilitat que és bastant més gran que els opositors del Partit Popular, per exemple, que no tenen aquesta habilitat. I personalment jo crec que sí que tindrem investidura, jo penso que sí. I també, parlant ara també dels partits més, diguem-ne, més importants d'Espanya, que són el Partit Popular i el PSOE, bueno, hi ha una cosa que jo li diria al Partit Popular. Jo no sóc votant del PSOE, però bueno, és el que ens governa i és el que tenim. No? Llavors, hi ha coses que m'agraden i hi ha coses que no m'agraden, però és el govern que tenim. Però sí que els diria al Partit Popular que ja fa molts anys que ells no tenen una proposta clara per les autonomies. No la tenen, perquè al País Basc no la tenen i a Catalunya no la tenen. I Espanya, escolta, són moltes coses, i Catalunya hi és, i el País Basc hi és, llavors això no es pot ignorar. Per molt que tinguis un recolzament majoritari o molt important fora d'això, perquè està demostrat que si tu no tens una proposta pel País Basc i per Catalunya, no seràs president. I allà està en la prova, vull dir, el Partit Popular ha perdut molta força a Catalunya, molta força al País Basc i al final no tenen aquest suport i no poden fer. I el PSOE ha buscat la fórmula
la que necessiten per governar, per fer pactes. La fórmula de l'entesa, que haurà de ser de nou la fórmula per continuar governant a l'Estat. Sí. Doncs, Liberto, cony, ens quedem sense temps, però moltes gràcies. Hem fet un repàs a l'actualitat. Gràcies a vosaltres. I ens veiem aquí a l'Impactes. Tant vulgueu. Gràcies. I a tots vosaltres, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Impactes. Tornem la setmana que ve. Que passin molt bona nit. Pinter ha patrocinat aquest espai.